Això és Les, a la Vall d'Aran. És l'últim poble català abans d'arribar a França. Té 1.005 habitants, 25 quilòmetres quadrats i una llengua pròpia, l'aranès. Això que llegiu és aranès. És una varietat dialectal de l'occità i és llengua pròpia aquí a la Vall d'Aran. I des de fa 2 anys la Generalitat el va declarar també idioma oficial a tota Catalunya. A banda dels 1.005 habitants, els 25 quilòmetres quadrats i la llengua pròpia, Les té, a més, un punt òmnia i la història del seu dinamitzador, Luc. Bon dia a tothom. Bon dia. Jo sóc Luc de la Rosa, el dinamitzador del Punt Òmnia, Eraro de Les. Bé, jo sóc de Sabadell, en realitat, i vaig aterrar aquí, a aquest poble del Pirineu, per amor, me vaig enamorar d'una aranesa, i vam venir a viure aquí. Vam venir a viure una casa vella, molt petita, no teníem connexió a internet encara, i una de les primeres coses que ens va sobtar és que no hi havia cap punt de connexió ni gratuït ni de pagament al poble, que havíem d'anar fins a la biblioteca de Viella per poder consultar el correu electrònic. A més, s'ha donat una circumstància, que és que aquest edifici on ara mateix acull el Punt Òmnia era l'antiga biblioteca municipal, però feia ja 6 anys que no funcionava com a tal, i, per tant, era una equipació tancada. I aquest projecte permetia recuperar l'espai. Bon dia. Què penseu? Sóc el dinamitzador que viu més a prop del Punt Òmnia? Jo havia estat usuari... jo sóc de Sabadell i, per tant, havia estat usuari del Punt Òmnia de Sabadell. Punt Òmnia de Sabadell havia estat més que res usuari molt puntual, a les hores d'accés lliure, però més tard me vaig mudar a Girona i a Girona sí que vaig fer algun curset. I bé, coneixia el programa i, per tant, a més de conèixer el programa com a usuari, diguem-ne, m'agradava molt l'ambient que se respirava en Punt Òmnia. I, per tant, la idea era una mica fer una cosa semblant, si no aconseguíem que fos un Punt Òmnia, fer una mena de telecentre de caire social. Perquè es dona la circumstància que a Les no hi ha més espais públics de reunió, no hi ha casal d'avis, no hi ha un casal de joves, i, per tant, teníem una mica que hi havia la necessitat, no?, de no només oferir tot el relacionat amb les TIC, que feia molta falta en aquesta comarca, sinó també tenir un espai de reunió on, diguem-ne, la gent pogués passar l'estona i compartir coses i vivències. El Punt Òmnia de Les porta per nom Et Aro, una de les festes populars de la tradició pirenaica que marcava el moment de sembrar les collites i pujar els ramats d'animals a la muntanya. Perquè està ubicat a la plaça d'Aro, de fet aquest abet que veieu aquí plantat a mig de la plaça és Eraro, pròpiament. És una vella tradició occitana que tenim arrelada aquí a Les, que consisteix en el dia de Sant Pere aixecar l'aro manualment entre tots els veïns, tenir-lo plantat tot l'any fins la vigília de Sant Joan, que llavors, després de fer uns balls tradicionals, li calem foc. I està aproximadament 12 hores en flama fins que se consumeix i es queda tot cendra.
Al punt treballen persones de tot tipus, joves, estudiants, nens, adults, de moltes edats i procedències. A tots ells, tenir accés a les TIC a només uns metres de casa els ha facilitat molt les coses. És aquells aturats que hi ha al poble ara mateix, per exemple, fins ara, per la manca que tenim aquí d'ordinadors per llar i per la manca que tenim de punts de connexió lliures, havien d'anar a segellar l'atur a Viella. Anaven fins a Viella, anaven a l'oficina, els segellaven allà des de... Des que està el punt d'unió, doncs no cal que es desplacin per segellar, venen i en un moment, doncs clar, segellem, traiem la còpia i fet. Diguem-ne que dona aquesta comoditat, no?, de fer certes gestions, sobretot gestions burocràtiques, poder fer-les a través de l'ordinador i poder donar el recolzament, sobretot a aquelles persones que no estan segures de que ho estan fent bé. En poc més d'un any, l'Omni Etaro ja s'ha convertit en un referent per la comarca. Ara deixem-lo seguint treballant en aquest entorn de compte.